Bon vespre a tothom. En nom de la Banda de Música de Pollença, vos donem la benvinguda i vos agraïm de tot cor que ens acompanyeu en aquest concert del pregó. Una cita que per nosaltres és molt especial, perquè ens permet donar el sust a les festes de la Patrona. Enguany, a més, commemorem una efemèride molt significativa. Fa 100 anys que Jaume Albertí va assumir la direcció de la nostra banda i va posar els fonaments del que avui coneixem com la Banda de Música de Pollença. El seu llegat continua ben viu, en cada assaig, en cada concert i en cada músic que ha format part d'aquesta família al llarg d'un segle. També volem aprofitar aquest moment per expressar el nostre agraïment a l'Escola de Música de Pollença, amb qui compartim molt més que un espai i instrumental. El nostre agraïment també és per l'Ajuntament de Pollença i per tot el poble de Pollença, que sempre ens ha fet costat i permet continuar escrivint la història de la nostra banda. Sense aquest suport, tot això no seria possible. Per al concert d'avui hem preparat un programa molt variat, que ens durà per diferents estils i sonoritats. Començarem amb les arenes, de Manuel Morales. Després continuarem amb la dansa sinfònica de James Barnes i acabarem amb el Camino Real d'Alfred Reed, una de les obres més emblemàtiques per banda. I per acabar interpretarem unes peces que ben segur no necessiten cap presentació i que formen part de la banda sonora de les nostres festes. Esperant que gaudim molt del concert i que la música sigui una vegada més el millor preludi de les festes que ara comencen. Moltes gràcies i molt bones festes.
Bé, i abans d'acabar, enguany, el dia d'avui també és molt especial perquè estem molt contents i orgullosos d'anunciar-vos que una de les nostres cordes creix. I bé, avui els hi volen donar la benvinguda a la nostra banda i que esperem que siguin molts anys més i que tinguin un futur molt brillant. En primer lloc, volen donar la benvinguda a un company que ja fa un parell de concerts que és amb nosaltres, que és en Roger Llompart Suau, a la percussió. I bé, després tenim dos companys més que s'estrenen avui, que són Antoni Nadal Cànovas i en darrer lloc n'Àngel Plomer Company. Benvinguts.